Aquest és un homenatge a un artista excepcional, a un pintor humil i discret que va compartir les seves tècniques i els seus coneixements amb Cézanne i Gauguin i que va acabar sent eclipsat per ells. CaixaForum Barcelona, en col·laboració amb el Museu Thyssen-Bornemisza, presenta Pissarro, una retrospectiva única que rendeix tribut al pare de l'impressionisme. Amb una paleta sempre a sobre, l'objecte d'admiració de Pissarro eren els paisatges. Li agradava establir-se en un lloc i un cop allà plantar-hi el cavallet a l'aire lliure i experimentar i desenvolupar les seves obres. Inspirat per Corot i Courbet, va retratar muntanyes, arbres, horts. La terra i el camp van dominar la producció de l'artista. Els pastors i camperols eren els seus personatges predilectes, motiu pel qual se li va posar el malnom del pintor de les cols. Als 60 anys, però, va canviar els paisatges rurals pels urbans. Li havien diagnosticat una malaltia ocular i no podia continuar pintant a l'aire lliure. Va començar aleshores a fer-ho des d'habitacions d'hotel. És l'època de les sèries de les grans avingudes de París, amb les quals, finalment, va obtenir èxit comercial. 67 olis instal·lats a CaixaForum Barcelona tracen un recorregut pels llocs on Pissarro va viure i treballar. Una ruta pictòrica del camp a la ciutat amb un fil conductor, el camí, l'element narratiu que Pissarro feia servir per organitzar l'espai pictòric, construir la perspectiva i aconseguir profunditat, però també per dotar de moviment els personatges i fer entrar l'espectador al quadre. Pinzellades llargues i colors primaris són els trets característics amb els quals Pissarro, juntament amb Monet, va fundar l'impressionisme, un moviment sobre el qual va exercir una gran influència. Ara, amb aquesta exposició, es reivindica el llegat de l'artista. Per aprofundir en l'obra de Pissarro i en els orígens de la pintura moderna, s'han organitzat cicles de conferències, cafès tertúlia i tallers de pintura per als més menuts. Vine a CaixaForum Barcelona i visita la gran exposició monogràfica de Pissarro, la figura més fonamental i alhora menys coneguda de l'impressionisme. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.